El 14 de febrer hi ha eleccions al Parlament de Catalunya amb les mesures necessàries per protegir la teva salut i la de tothom. Per assegurar que podràs votar, vés al teu ajuntament o consulat, consulta les llistes del cens i comprova que hi estàs inscrit i que les teves dades són correctes. També ho pots consultar al web INE.es. Per fer rectificacions i reclamacions tens temps del 28 de desembre al 4 de gener. Més informació al 012 o a parlament2021.cat. Generalitat de Catalunya.